seva. Moltes gràcies, senyor alcalde. Definitivament vostè no s'entera absolutament de res. És a dir, Onda organitzarà a les 5 de la vesprada al polifuncional un carnestoltes. La Junta de Festes Independent organitzarà un carnestoltes a Vila-real. Per tant, lliurement els xiquets, igual que lliurement van a les 5 de la vesprada al polifuncional, podran anar al carnestoltes. Per tant, no manipule vostè. Li torno a repetir que és que l'Ajuntament no pot prohibir carnestoltes als centres perquè no té competències, no enrede. Home, vostè ha dit que en Onda, que són tan grans i tan importants... Puc parlar, per favor? Podeu respectar el to de paraula? Gràcies. Vostè ha dit que en Onda a les 5 s'anirà al polifuncional a fer carnestoltes. Molt bé, el felicite i el convida a anar si vol. Després, el Vila-real s'organitzarà per la Junta de Festes un carnestoltes. Per tant, vostè entendrà que estem en la mateixa situació. Després, lliurement, cada centre, dins del propi centre, i la competència és del Consell Escolar, no de l'Ajuntament, celebrarà carnestoltes si vol o no vol. Per tant, no pot dir que aquest Ajuntament prohibís carnestoltes perquè no pot fer-ho, senzillament. I després, el 15 d'agost, no sé, el carnestoltes se celebrarà quan les escoles vulguin celebrar-lo i el dia que s'ha estipulat per la Junta de Festes. Per tant, no enrede. Però dit això, jo crec que no podem perdre aquesta ocasió per a parlar simplement de carnestoltes, i aquesta samarreta que tant li agrada a vostè, li puc assegurar que era la que portaven moltíssims professors de Vila-real que estàvem a València protestant per les dures retallades. I és això, aquesta proposta, la del senyor alcalde, la de l'equip de govern de Vila-real, la que ens preocupa. No si anem a disfressar-nos o no de carnestoltes, perquè no és la nostra competència, això és competència d'altres. El que ens preocupa és que els xiquets i xiquetes no tinguin que arribar al límit vergonyós, i en això espere que estiga vostè d'acord, d'anar en mantes a les escoles. Doncs jo no ho he sentit, si vostè ho ha dit. Si vostè ha dit que s'avergonyís de que per culpa de que la Generalitat no paga els xiquets no poden anar en mantes, disculpe, estaré sord i no ho he escoltat. Per això, al final, tornem a les primeres mocions, totes han anat de lo mateix, en dos models polítics, en dues ideologies diferents, aquelles que aposten per lo públic i aquelles que no. I al capdavall, el que hem de defensar és això, lo públic, perquè això estem així, perquè estem per a gestionar lo públic, lo de tots, els interessos privats, les empreses privades i els carnestoltes que són dels consells escolars, cada un que s'apanye. Ells hauran d'organitzar-los, nosaltres hem de gestionar lo públic, que per això els ciutadans de Vila-real ens han escollit. Moltes gràcies.